si tens dubte, més intel·ligència artificial. Val, s'ha acabat. Aquí la intel·ligència natural s'ha acabat, Només anem a tope. Què és això? No ho sé. Ningú li ha dit que no toca aquest any el videoclip de l'estiu? El Marc, una altra vegada? No, jo no li he comentat Pues li res. dius tu. Vale. Jo li diria, però jo estic ara mateix liat aquí. Doncs res, ja vaig a dir-li ara. Marc? Marc? Sí? No, perdona, em sap greu, però ningú t'ha dit que aquest any tampoc tocaràs en el vídeo de l'estiu? No passa res. És que tenim un grup molt xulo, saps? I no podràs tocar. Ja ho entenc. Sento, Ara no passa res. Vale. Segur que val la pena, segur que val la pena, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Sempre m'han dit que no assenyali i em han dit que això no es fa, que és molt millor viure el moment que lamentar el que ha passat. I passa massa que les coses se'ns escapen de les mans i potser et perds, però un altre dia et trobaràs i ens ho farem. En poca cosa i més lleugers anirem a peu. I si tu vols pot ser un bonsai o una palmera. No canviaria res ara que sé el que ens espera. Per res del món agafaria una drecera. Vull viure un cop més com si aquesta fos la primera. No serà el mateix però segur que val la pena. Segur que val la pena. Segur que val la pena. I qui no arrisca no pisca, tant se val si són escacs o la brisca. Provarem de fer-ho sense cap pista, sent realistes. De casa teva sempre seràs l'artista. I no cal buscar-ho al cul del món, ja ho trobarem. Amb poca cosa i més lleugers anirem a peu. I si tu vols pot ser un bonsai o una palmera. No canviaria res ara que sé el que ens espera. Per res del món agafaria una drecera. Vull viure un cop més com si aquesta fos la primera. No serà el mateix però segur que val la pena. No canviaria res ara que sé el que ens espera. Per res del món agafaria una drecera. Vull viure un cop més com si aquesta fos la primera. No serà el mateix però segur que val la pena. Segur que val la pena. Segur que val la pena. Moltíssimes gràcies! Filomena, Filomena, que de porc i de senyor. Filomena, Filomena. Hòstia, Però aquests qui són? aquests són el Jaume i la Inoa. Home, però ara aquest sí que et toca a tu, perquè aquests són sobrevinguts, no? Sí, els tinc a dir jo. Vale. Som-hi. Na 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 na.